au-dessus des vieux volcans. Glisse des ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne au puits d'Équateur. Voyage, voyage, vol dans les hauteurs, au-dessus des capitales, les idées fatales. Regarde l'océan. Voyage, voyage. Hola amics, una altra vegada. Bé, ara acabo d'arribar a l'altra cavitat que em faltava i es tracta de la venda de la Falconera, que us ensenyo ara mateix la boca. És aquesta boca una miqueta allargafada, o campla, i es tracta d'un avenc vertical, una cavitat vertical de 28 metres de fondària. O sigui, té 28 metres de fondària. I a l'interior té 50 metres de recorregut. I està també aquí a la part de la Serra de l'Obac, justament al costat mateix de la carretera que va, diguéssim, a Mura. No? Està a 807 metres d'alçada i està al mig mateix d'un petit bosquet d'encines, molt tapat, molt tapaït, i costa molt de trobar perquè hi ha molta vegetació, però bé, he tingut que agafar les coordenades amb el GPS, perquè aquest sí que costa de trobar, perquè està molt tapat, diguéssim. Pràcticament no trobes, diguéssim, el carrer, no? A part que està justament a una pendent, que aniríem a parar per aquí baix al torrent, i per això està tan amagat. Bé, aquest avenc va ser descobert pel masover un tal Rossend Boixader, just juntament amb una altra persona, i en aquella època es tractava d'un petit forat que podia ser un cau de conill. El van destapar una miqueta i es van donar compte doncs, que era una cavitat vertical doncs, que tenia força fundària. No? I la primera exploració va ser portada a terme el mes de març del 1954. I a posterior s'han fet altres exploracions fent ja topografia i sabent concretament els metres que té. No? Bé, aquest també és un avenc molt antic, molt típic d'aquí, i ja et dic, està justament al costat mateix de la carretera, amagat, diguéssim, a la faldilla de la muntanya, just al costat del torrent. Avenc de la Falconera.